Tiempo, aquestes imatges es varen enregistrar a l'antiga presó de Zamora. No obstant això, si el director de Tenda 211, Daniel Monzón, ho hagués demanat, es podria registrar aquí, a l'antic centre penitenciari de Palma. Si lo pide, se lo damos, claro que se lo damos. Ya le pondríamos algunas condiciones, que utilizara a los internos como extras, que cuando terminara la película la estrenara en el salón de actos de la cárcel de Palma, i ja està, no li pondríem més. La vida a la presó, diu el seu director, no és gens fàcil. Tampoc ho és, però que es doni una situació com la que es produeix en Tenda 211. Hoy día las cárceles están bien compartimentadas en módulos, hay una clasificación interior, hay un régimen de control de los internos especialmente peligrosos. Nada es imposible, pero es muy difícil que una situación así hoy se produjese. I és que de la ficció a la realitat ja només una passa, i la realitat de la qual ha estat testimoni aquest recinte és tan tangible com els 8 Goya aconseguits per Celda 211. Per aquest passadís, per anar a caminar, en varen passar els reclusos més perillosos residents en aquesta antiga presó de Palma. Després de veure el que han vist, estem ben segurs que si Celda 211 s'hagués rodat aquí qualsevol d'aquestes celdes, podria haver estat la del seu protagonista, Mala Madre. A l'espera de saber si hi haurà una segona part d'aquest film, l'antic centre penitenciari de Palma espera la seva ocasió per convertir-se en un plató de cinema.